Continuo somiant i recordant, no sé si tornaràs en algun moment, qui sap si el moment encara no ha arribat, perquè em donen temps per recuperar el meu cos. És una cosa molt costosa, seria més fàcil si tingués diners, per molt que em diguin que el físic no importa. Tu saps que és l'única cosa que us mou el cor. Donaria gairebé qualsevol cosa per poder ser llesta i preciosa, d'aquelles de les que t'enamores en el moment en què apareixen davant de la teva cara. Però només sóc el que tens al davant, algú com jo mai no és respectable, segons la ment d'aquells porcs que només pensen en la seva entrecama i en un forat. Tant de bo la meva ment i afecte fos suficient, però el que es demana és el mateix sempre, no puc assolir el que es demana. Així que hi ha decisions tristes a la meva ment i hi ha moltes persones tristes al món que es lamenten perquè un amor no han trobat. I el pitjor és quan hi ha qui s'aprofita de la gent que està trista i s'emociona. Serà que en algun moment acabaré de la mateixa manera, tancada al meu habitacle, penant per l'amor que se m'escapa? És una merda que els gilipolles riguin quan no tenen ni puta idea de les meves llàgrimes. Haurien de viure una mica d'aquest dolor, potser així podrien tenir una mica més de control. Era tan fàcil donar i rebre tendresa. Per què vas deixar que es fiqués entre nosaltres la merda?